Canya Grana, Arnau Curto. Mireu, avui no és el millor dia per fer canya grana, a banda de que estic fet caldo a nivell de salut, i els que estigueu mirant per Facebook ja estareu notant que estic una mica malament, i els que estigueu escoltant no sé com esteu ahir, però direu, mare de Déu, aquest xiquet deu estar fet caldo. Bàsicament, el recompte electoral d'ahir em va acabar de fer enfadar en un diumenge especialment dur tant pel nastiqués com per la democràcia. Si alguna cosa vam veure ahir és que encara que estiguis malament, d'alguna forma la vida s'obre camí i sempre pots estar pitjor. Com en el cas del nàstic, el sistema democràtic, tan perfecte per alguns, va fer fallida, donant veu a un agent que té de demòcrata el que Bruno Perone té de qualitat suficient com per ser titular en aquest equip. O suplent. Perquè tan violent em sembla que els crits plens d'odi com a por ellos sonin pel carrer tan tranquil·lament, com que el nàstic, l'equip que havia de ser el rival a batre en aquesta categoria, perdi contra el pitjor equip de la categoria. Vaja, ara contra el segon, perquè del grup 3 està clar que els pitjors som nosaltres, som els que fem més pena, vull dir, és així, és molta diferència. Si comencem a ponderar pressupost o plantilla, nosaltres hauríem d'estar des de la desena posició en amunt i, malgrat tot, estem en zona de descens a tercera divisió. Per molts hem tocat fons i no són aquests molts que la gent els anomena mals nastiquers i que volen tot el mal en el club, sinó són gent que han vist aquest equip, aquest club, aquest escut, arrossegar-se per tercera divisió als 90. Alguna cosa sabran del tema, dic jo. Per cert, no m'importa que aquesta intro hagi fet enfadar algun votant d'aquest partit d'extrema dreta cuyo nombre, por desgracia, recuerdo, pero no quiero nombrar, o algun integrant de la plantilla. Sincerament, no tenen dret a enfadar-se. Total, per lo que queda en el convento me voto dentro. No té més. Benvinguts a Canya Grana. Avui serà un programa super radiofònic i super agradable pels oients, tant pels oients com pels nostres espectadors. Però bueno, no passa res, escolteu, això és natural, ¿vale? És típic que una persona es refredi i a canvis de temperatura, pollata. En fi, presentem els altres convidats. Gerard Grau, benvingut. Molt bona tarda, Arnau, encantat d'estar aquí. Què tal? Bé, bueno, ahir ja vam tenir la decepció, no? Sí, pues bueno. Avui amb una mirada més optimista, si es pot. No es pot. És difícil. És molt difícil, Gerard. És difícil, vaja. A Can Nàstic és difícil. Albert Martorell, el nostre home palco, què tal? Com anem? Vas estar al palco, no? Vaig estar al palco, mira. El palco de... De Badalona. Com es diu? Estadi Municipal de Badalona, oi? Badalona. No era Montigalà o alguna cosa així? No, en tinc ni idea. Estava a prop de Montigalà, no t'ho sé com es deia el camp. Però molt bé, no? Molt bé, em van tractar molt bé, em van donar de berenar, em vaig menjar 2 gols del Nàstic, ja està. Ai, no, escolta, no típic. Bé, partet vaig sortir. Un diumenge qualsevol. Arnau Villagrasa, amb una S, què tal? Bones. Bona tarda per dir alguna cosa, sí, perquè bueno. Estem tots de capa caïda. De capa caïda. Exacte. De capa caïda. Sí, sí. Vinga, va, parlem del millor jugador del partit, ràpidament. Gerard. Per mi, Ferran Giné. I et diré Ferran Giné perquè a la primera part, quan les coses no anaven tan bé, ens va posar per darrere el marcador, va ser el jugador que va ser capaç de posar-se l'equip a les esquenes. Ni que sigui amb accions individuals, però almenys ho va intentar i jo crec que és el que volem, no? Un jugador que senti els colors i que s'esforci, en definitiva. Albert Martorell, millor jugador del partit. Jo et diria Teruel existe. Oh, yeah! En un món que vivim... Un segon, aquest senyor ha triomfat. No sé com es diu, però aquest senyor ha triomfat. Un crack. Ahí està, Teruel existe... Me'n vaig al Congrés, tan tranquil·lament. Bona totalment. Nit, jo, llapa, que tinc, eh? Jo que tinc sang de Teruel, la meva dona també té sang de Teruel, sempre mirem a les eleccions i quan vam veure que guanyava, tot dic, senyor. I dic això perquè és un partit del poble i l'únic que salva del Nàstic és el poble, és l'afició que segueix tornant a anar a veure els desplaçaments i anar a camps com el del Badalona i la setmana que ve segur que tornen a anar a Sabadell i segueixen anant. I si m'he de quedar amb un jugador, copiaré aquesta setmana el company, que és un Ferran Giné. Espectacular. Pues Ferran Giné a les dues persones, Arnau. Estic d'acord amb Ferran Giné, però trencaré una llança a favor de Jonathan Pereira i li trauré a destacar que fent 1,20 m és capaç de rematar de cap entre dos centrals que eren bastant més alts que ell. Doncs Pereira per aquí i ara ens quedem amb tu. El jugador que enviaríeu a Múrcia, que en absolut té cap connotació política al que acabo de dir. Bruno Perone. Ho acabem ràpid, això? Acaba, però rapidíssim. Més ràpid que la caiguda d'Albert Rivera. Arnau Villagrasa? Què vols? Què vols de mi? No.
Bruno Perone. Bruno Perone. Albert Martorell. Bruno Perone. Gerard Grau. No em queda un altre que digui Bruno Perone. Tres vots per Bruno Perone. Hat-trick. Unanimitat. Aquí sabem votar. Bueno, però ahir recordo que va haver una jugadeta, jo per la banda... No era la línia de fons. Estava pel mig del camp, recull la pilota, es dribla un parell de paios, li fa un sombrer a un altre, provoca una falta, ole, ell, que és... està bé. Sí, insisteixo, però, és bon carriler. Puja molt bé, però no recupera. I el veus que ha fet l'esprint fins a dalt, que potser ha fet una bona centrada, però llavors necessita els seus dos minuts per agafar aire. I hòstia, l'edat que té, no, malament anem. Perquè ser carriler implica una defensa de 3. Tenir 3 bons centrals, que si tu puges, exacte, el central automàticament t'agafa el teu lloc i tu no has d'implicar un altre sprint per recuperar. Cosa que, òbviament, no li demanarem a Perone que recuperi, ni que tapi, ni a Rodríguez que faci encara més coses. Exacte. Perquè anem a parlar dels jugadors més destacats del partit. Hem parlat de Jonathan Pereira, crec que va fer un partit molt, molt interessant, per ser un home de 84 anys, medint 1,22 m, vale? I a banda de Juan, no sé qui més vau veure que destaqués una miqueta. El de sempre, Goldar. Goldar bé. No va destacar. En su línia. Correcte, bé el tall, i potser una similitud amb Rodríguez, que també es té que fer una part de feina de Petkov. O Petchov. Petchov, sí. Que comentaven a Badalona. Petchov. Petchov, segons la gent de Badalona. Petchov. O Petchov, no ho recordo. El tio de futes anava allà lanzau, eh? Vull dir, clar, és que tu portaves avui el com es diu, el document que et donen a l'entrada, sí, del camp. Això feia molt que no ho veia, jo. No ho sé. Però ho donaven a tothom només a la zona VIP? No ho sé. Jo a la zona VIP sí. Bueno, a tribuna. Clar, no, allí només entrar i unes noies molt simpàtiques, sí, molt maques... que t'anaven donant la fulla. Ara trobarem el paper, però bueno, el paper és una mica un foli, un dinar quadre de la vida, sí. Amb les dues alineacions, com un acte de, és un acte de partit. I això és molt xulo. I els àrbitres... Bueno, està bé, perquè si vas a fora doncs pots saber una mica qui són els jugadors. He de dir que el nou estadi es dona, però es dona com si estiguéssim a la zona de premsa, només. Però bueno, escolta, que tampoc és allò de superar això. Però bueno, és un regalet que sempre està bé. Petchkov. Avui li direm Petchkov, vale? Petchkov, el mateix... Li, té un del Petchkov, paf! Li falta. Falta molt. No, però igualment... No es tira l'equip a l'esquena, no pot portar. Ha de portar la batuta i no ho fa. Jo vull trecar una llança per Petchkov. Crec que és un jugador que l'estem matant, tio. No té ningú al seu costat, no té cap migcampista. No parlen, queda... Parleu. No, migcampista té un gol d'art que li treu les castanyes defensivament. Té dos tios a les bandes, aquí pot obrir joc. I aquesta setmana tenia un Pereira que baixava a rebre i un Pedro que una vegada més ha tingut de jugada al mig del camp, ha tingut de jugar als extrems, quan hauria d'estar fent feina més de boia, més d'estar pivota a Nadal. Uh-huh. I també tenia que tornar amunt i avall. Escolta, només hem guanyat dos partits. No sé si ja podem dir que hem tocat fons, ja, definitivament. O encara es pot anar més avall? Sí, podries no haver-ne guanyat més. Vull dir, anar amb 0 victòries o no guanyar-ne més fins aquí a final de temporada, que tampoc em sorprendria. És a dir, sou optimistes de cara al pessimisme? Jo sóc optimista, de mena. Sempre ho he sigut i sempre ho seré. És un defecte que tinc. I sóc optimista perquè crec que no tenim... Segueixo pensant que no tenim mal equip. Bueno, escolta'm... Segueixo pensant o no? Què t'anem a dir? Dos partits guanyats, 5 empatats, 5 derrotes... Sí, totalment. Equip més golejat de la categoria... hem marcat 15 gols, som dels equips que pitjors li treu els seus gols... però tu ets optimista. No dic que li estiguem traient partit de l'equip que tenim. Hi ha un desencant molt bèstia a l'entorn del Nàstic, mitjans de comunicació i programes hooligans com nosaltres estem fotent canya cada 2x3... Però tu ets optimista. Sí, optimista. O sigui... Jo crec que es pot aixecar aquest equip. Com? Jo no tinc ni punyetera idea, jo no sóc entrenador. Per algú tenim un senyor que es diu Bartolo, que li paguem, que espavili i pensi. I canviï coses, sobretot. Però crec que es pot aixecar, no crec que tinguem aquí per baixar tercera, ni de lluny. Perdoneu per lo poc radiofònic que és aquest programa avui i lo desagradable que està sent. És una cosa que no vull tal, però bueno, és igual, no us preocupeu, que això segurament doncs ja... La setmana que ve segurament estaré mort. Cert. No, a veure, jo coincideixo amb l'Albert que... Jo també vull ser optimista. Ara mateix estic molt desanimat perquè, clar, mires els números, estem a baix. Jo mai havia vist el Nàstic en descens a tercera divisió i realment em preocupa moltíssim, perquè quan comences amb aquestes dinàmiques és molt, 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 molt difícil aixecar a l'equip. I ja no és només aquesta temporada, sinó tot el que portem arrastrant.
I, clar, si nosaltres no hi creiem, qui hi creurà? Mm-hmm. Aquesta és la meva pregunta, no? Qui hi creurà? A mi l'optimisme se m'acaba en el moment que perds contra el CUE. És una cosa que és molt simple, i tornem a mal respecte al Badalona, però, vull dir, si tu no vas últim, en una, la teoria bàsica diu que l'has de guanyar, que és últim per mèrits propis, no és últim per un descens administratiu. Llavors... A veure, això ha quedat molt lleig, eh? Bueno, no passa res. Jo t'he dit que queda lleig i queda descanat. Bueno, així sóc. Gràcies. No passa res. Mira que parlessi de l'Elche, tio. Bueno, doncs pues mira, i d'altres. Per favor. Total, se li pressuposa que el guanyaràs i que seràs superior, perquè la taula està per alguna cosa. Si tu, 117è, 15è, és que és igual, i no guanyes a l'últim, vull dir, ja pots ser tot l'optimista que vulguis, que és que no hi ha manera. Amb què aixeques això? Dient, no, bueno, ja guanyarem el primer. No guanyes a l'últim, però guanyaràs el primer, o el segon, o el que et toqui després. Mm-hmm. No. Avui no hem pogut posar talls a Xavi Bartolo perquè considerem que és més important catarsis, la catarsis de desfogar-se i parlar una miqueta dels problemes i dels problemes del Nàstic, i parlem de Xavi Bartolo però com a concepte, parlem d'ell, sí, però... la seva relació amb el club, amb l'equip, perquè ahir, veient el partit amb uns companys, gens hooligans en absolut, comentava algú d'allò de que, és que sembla que la plantilla li estigui fent el llit. Arnau, amb el que acabes de dir de que avui no escoltem cap tall a Bartolo, jo hi vaig escoltar que després del partit d'Olot havia sigut de lo millor que havia vist. Si lo d'ahir és de lo millor que ha vist, té un problema molt greu. Però molt greu. Tu creus que ahir és de lo millor que hem vist? No, en absolut. Tornem a les mateixes. Un partit que perds no pot ser mai de lo millor que hagis vist. Mai. Jo crec que sí que pot ser-ho si ets un equip que acaba de pujar a segona B i està maldant per no baixar perquè el seu pressupost és superpetit. Jo això ho puc arribar a entendre, ho puc arribar a acceptar com a un caramel que li dones a l'afició, no? Tranquils. Però com és aquesta derrota? Vull dir, xutes 20 vegades i no t'entra cap, sí. I al final amb una injustícia l'àrbit marquen un gol, per exemple. Bueno, doncs potser sí que és el millor. No és el cas. I això no pot ser la jornada 12 que estem ja. Clar, això al principi de temporada, partit 3 que no has començat bé, escolta, hem jugat bé. Per temporada. I més en el cas d'un equip com el Nàstic. Sí, no es pot acceptar. No es pot acceptar ja. Llavors, clar, això ens obre la porta a una altra realitat. El futur de Bartolo al club. Perquè ja no és que l'afició digui tal, és que el Consell d'Administració el va ratificar, no? I no sé si aquesta ratificació, com deien, que sempre acaba portant a una jornada més, dos màxim, i carril, però és que perds contra el CUE. I perdre contra el CUE de la forma que vas perdre... Però de veritat la solució és un altre entrenador. No sé quants en portem, eh? Jo no li porto la compta els últims 3 anys, no sé si serà el 12è o el... No sé, el 20è, segurament. Hem d'estar parant... Jo crec que tocaria ja el tema del rècord Guinness, que potser estem ja a dos entrenadors d'aconseguir-lo. No, crec que el rècord d'Espanya el té l'Almeria. En 4 anys... Uns 9 devien ser, alguna cosa així. Això ho buscarem. Sí, buscarem. Però... No, segur que no som nosaltres. Pues estem allí. Però el problema... Clar, crees un projecte. Nou, director esportiu nou, que ve de la mà de l'entrenador, que venen els dos junts, que fan equip ells. Clar, quina solució és? Buscar un entrenador diferent i buscar algú que s'entengui en parés i que es vinculi bé amb els jugadors? No ho sé. No sé sí, però estem en descens a tercera divisió. Sí, està clar que algú hem de fer. Jo crec que algú hem de fer. Llavors, com 22 no podem canviar... Hem de canviar un. Hem de canviar un. I jo sé que tu has sigut aferrim defensor de Bartolo. Jo, des del primer programa que vam arribar aquí, ja sabeu la meva opinió. No la tornaré a dir. A mi no m'agrada. ¿Vale? Però ja és que ja no és de cosa de gustos personals de com juga el futbol o no. És que veig que aquest equip no està reaccionant. Estem a la jornada 12. És que ja no estem a la jornada 3. És que estem a la jornada 12. És que és molt preocupant. Hem guanyat dos partits. Som al Nàstic. Estem en descens a tercera divisió. Però el problema de Bartolo és que no canviem. El que em preocupa és que no canviem. Això sí que és cert, que portem 4 partits enrere. Parlàvem al començament de temporada que no tenim un 11, que feies que teníem un 11 definit. Això està bé, està molt bé tenir un 11, perquè te'l saps i els jugadors se van coneixent. Tampoc vol dir que tinguem d'anar a mort amb un 11 que no funciona. No, clar, i també hi ha una paraula, una frase, no?, que crec que comentaves tu, dic, hòstia, potser la solució és...
que Goldar torni a darrere i que entri Sergio Montero. I que al mig del camp hi ha Sergio Montero. O inclús fins i tot he sentit algú que deia Viti. Jo, és que me la jugaria amb Viti. Jo i al començament vaig criticar molt a Viti i crec que és un noi... Se li gritava l'actitud. No crec que fos actitud. Jo crec que era més nervis, més que no li sortien les coses. Però és que no pot ser. Ara mateix et compro Javi Márquez amb cadira de rodes al mig del camp abans que Perone. Sí, sí. Ara mateix és això i així. Sí, sí. Perquè Javi Márquez què? Pues mira. Ahí està, no? Sí. Jo crec que lesionat pot fer millor paper a la seva demarcació que Perone a la seva. I el país segueix sent titular. De fet, fa setmanes que no se sent res, ja, de... No, bueno, és com una mica... I Oliva, saps algú d'Oliva, tu? Sí, és veritat. Teníem un noi que es deia Oliva per aquí. Sí, no? De Riu de Canyes. Va, però Riu d'algú. No, jo crec que de Riu de Canyes, eh? Bueno, algun dia. Un dia podem fer un canyar ara amb els lesionats del Nàstic. Lesionats de llarga durada, Pol Prats, Oliva, Márquez... Ens falta programa. Ens falta espai. No. Però què fan en el seu dia a dia, no? Han de recuperar-se i tal... Que no és culpa vostra, ho sabem, però deixem-nos una mica fer una mica de canxa de riure. També es parlava del tema de substituir Bartolo. Això és super extraoficial, vull dir, aquí ningú ha dit res, són només rumors que se senten a la remor, no estan ni contrastats. Però la setmana passada vam parlar d'un compte de Twitter que es diu Cazurreando, aquest xiquet, pues, no és conya, l'encerta moltíssim en tema de fitxatges, de rumors, tot plegat, abans que surtin els mitjans fins i tot. I és un tio que té una certa credibilitat, per si dir-ho, i tenint en compte pues, que això, pues, Ángel García doncs, deia noms com, per exemple, Curro Torres, parlant de lesionats, Carlos Alós, de Tortosa, i Munitis. Munitis és el de Racing. Pedrito, Metrovin. Munitis, Zigic, Munitis, Zigic. Tu no sé si home, jo la foto. Arnau, era, sí. La dupla aquesta, sí. Sí, però tenies 2 anys quan vam jugar. Home, 2 no, però perquè Nicolás Zigic sí que me'n recordo d'ell. Gran davant de Servi. Ens va marcar. A la primera temporada del Racing, estava a primera divisió, ens va marcar gol de cap. De cap tenia que ser. És que, a veure, un paio que m'adeix, 2 metres... Es pagava 1-0-1. Sí que ja. És cert que jo la foto de Munitis al costat de Pereira té que ser mata, eh? Umpa-lumpa. El punt i la I. Sí, vull dir... Ai, que vingui perdó. Qui vulgui venir, benvingut serà. I... Però ja, és allò que vindrà un entrenador nou amb un projecte que ja ha començat a priori i que... No... Clar, és que és com va passar amb Enrique Martín. No? Enrique Martín arriba aquí amb un equip ja fet, amb una planificació bastant lamentable i... Vamos allá. A por lechuga, ya por... Vale, però tu, ara mateix, tu creus que entra el Javi Bartolo al vestuari i els jugadors se'l creuen? Per això deia si estaven fent el llit. La pregunta que tothom es fa. Jo no sé si l'estan fent el llit o no, però jo no veig que això funcioni cap endavant. Jo crec que quan un entrenador entri al vestuari, els jugadors el primer que han de fer és creure-se'l. Jo, mira, jo he criticat molt a l'Enrique Martín, perquè ja ho sabem, les ensalades, les lechugues i su libro i tot el que tu vulguis. Sí, però jo estic segur que la primera jornada, la segona, la tercera i la quarta que aquest paio va entrar al vestuari, els jugadors es van posar firmes perquè sabien qui era. Perquè sabien qui era. I això segur. És l'únic que vull. Vingui qui vingui, m'és igual el nom de l'entrenador, vingui qui vingui, però un paio que pegui crits i que els fiqui al lloc. I l'exemple, el meu entrenador preferit en aquest àmbit, Paco Gémez. Un paio que no es casa amb ningú i que t'espaviles o t'espavilo. Així de fàcil. I et diguis com et diguis, si no corres no jugues. I si t'estàs fent el toia, per no dir una altra paraula, al mig del camp, a minut 35 te'n vas fora. I això ho he vist fer. I també l'he vist fer a Vicente Moreno amb Galarel. Sí, sí. Exemples aquí a la base. Sí, sí. Jo el de fer el llit no crec que li estiguin fent el llit tots. És a dir, no me crec que Giné li estigui fent el llit a Bartolo, no me crec que Brugui li estigui fent el llit. No, no. Ho deixo aquí. Hi ha molts jugadors que no. D'altres, pues, no sé què dir. No, jo tampoc sabria què dir. No direm res, perquè com tampoc ho sabem... Però, Arnau, és el que et dic, no? Són les sensacions, al final. Són les sensacions que tenim. Però, vull dir, com a club, si arriba algú, jo crec que també hem de... Ja des de l'entorn, crec que hem de redefinir una mica objectius. Perquè jo crec que havíem començat amb unes expectatives i ara mateix no podem continuar amb aquestes expectatives que teníem, perquè ens hem donat un cop amb la realitat. Les expectatives eren les que eren. Avui dia no podem pensar aquestes expectatives. Jo crec que començaria de zero
i amb un objectiu... De guanyar el següent partit. Mitja taula i gràcies. Xolo. No, objectiu no. Xolo. Bueno, partit xolo. A partit, òbviament. Partit a partit, guardià Sabadell. Som resultadistes, ho vaig dir la setmana passada. Oh. Clar, però és que necessitem en aquests moments ser resultadistes. Sí, sí. Estem en descens a tercera, no, exacte, vull dir, ara, no mateix, no, no, ara mateix no ens val res més. Mm-hmm. Quan l'equip vagi cap amunt, potser ja hi podem tornar pensant, lo de jugar a futbol bé, des de darrere, piloteta, tocat... A mi m'agrada molt, això, vull dir, jo sóc un amant del futbol mm-hmm. de piloteta, tocar i tocar, però clar, tocar i tocar... Cap endavant. Cap endavant. Estem en una categoria en què l'equip que ens va guanyar, el Badalona, feia faltes assajades al mig del camp. No sé si ho vau veure, el cercle central, una miqueta cap a l'esquerra, els corners fins i tot, aquests hilicorners, fan coses molt rares. Però d'una d'aquestes coses rares ens van estar a punt de marcar el gol. Que és Goldar treu de cap al minut 4. Pissarà que tu vulguis, clar, sí. Però no havia vist mai un equip fer això. Des del mig del camp, vull dir, rotllo, jugada assajada, tires en curt doncs, i endavant. Enhorabona a la persona que s'encarregui de fer aquestes coses al Badalona, cosa que aquí al Nàstic no tenim, i fa molt de temps que no tenim. Pues que bien, no? Fantàstic. Escolta, anem acabant, si us sembla. La setmana que ve, el diumenge a les 5, ens anarem... A la nova Creu Alta. A un camp... A un campazo. Històric, d'un club històric, un conjunt que va arlequinat abans que el Barça. I vinga, va, doncs, per anar acabant. Què us penseu que passarà? Perquè... Mira, tiraré de dosi d'optimista i et diré que guanyarem. No sé com, però guanyarem. I, de veritat, molt, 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 molt de respecte al Sabadell. Estàs dient que guanyarem, però recordeu una mica una coseta. El Sabadell és un dels equips top de la categoria. Sí, sí. Enguany està molt bé, el Sabadell. Sí, sí, sí. I nosaltres no estem fatal, bé. Però bueno, jo... I creus que realment podrem guanyar aquell equip? Continuo confiant en que un dia el cop de sort vindrà a favor nostre. Algun dia que vols que et digui? Jo... No ens queda més. Soc així. Va, fer una mica de porra abans d'acabar, com fem sempre, i mai encertem. Gerard. Va, 0-1. Albert, algo realista. 1-1. Veus, Gerard? Aquest tio és realista. Ja ho sé, però és que a mi em tira el cor. No, sent sincer, ho dic amb el cap. Amb el cor m'agradaria o guanyar 5-0 o perdre 5-0. O sigui, o guanyem 5-0 i ja ens ho creiem i tirem amunt, sí. O perdem 5-0 i ja fem de canvi de nou. I ho cremem tots. I ja està. Sí, això és veritat. Arnau Villaglasa. Estic totalment d'acord i per estar més d'acord amb ell diré que també empatem i faré 2-2 per no repetir. Bueno, som un dels equips que més goleja a la part de baix i algun dels equips que més està golejat a la part també de baix. També podem quedar 5-5. Sí, ni pati ni per mi. Hosti, estaria bonic, això, per almenys. Una oda al futbol, no? Sí, sí. Hosti, que xulo, tio. 4 en pròpia de Perone. Però escolta una cosa, l'última vegada... I un de Perone de cap, a favor. L'última vegada ja n'hi vam fer 5, el Sabadell. O sigui que... Sí, saps qui estava d'entrenador? No, cal que ho diguis. No era Bartolo. No era Bartolo, era un senyor que fa tuits molt raros. Acción! Acción, por favor! Acción! Deia... O sigui, de fet, abans d'acabar... Espera, aneu parlant amb altres, vale? Jo vaig a buscar un tuit del Pibe Dale, vale? un senyor que va entrenar al Nàstic. Pibe Dale, de Jorge D'Alessandro. Que gran. Toni, podríem acabar amb un... Toni, què tal, com estàs? Podríem acabar amb un zoom a un tuit de D'Alessandro? Eslàvia de Praga, 2 punts amb una separació. S'examinó, birret i un... T'ho poso aquí, Toni, si vols fer el zoom mentrestant. En Milán, más Barcelona, más BWB, és Borussia Dortmund. Borussia Dortmund. 5 punts suspensius perquè sí. Què posa aquí? Menys negre, creo 2 punts que són test llibres, perdó, de máximo riesgo, 4 punts suspensius, i su registro igual cum laude, espai, 3 exclamacions, 3 punts suspensius, aquest com molt bé, Jorge, enhorabuena, espai, 4 punts suspensius, viva el futbol, cors de molts colors, nunca moriràs, alguien te salvarà, / sempre, i el tio acaba amb una mà llapis. Vull dir... Jo crec que amb aquest senyor li van dir quan hagis de fer tuits has d'omplir els 140 caràcters i s'ha dedicat a ficar punts per omplir-los. És que avui ho encarregaré tot. Pot anar 0-1, 1-1, 2-2, jo em vaig a dir un 0-3, hat-trick de... Després diu Bruno Perone. L'optimista. De Bruno Perone. I ja està, companys, me'n vaig a drogar-me amb una mica d'espidifent, amb uns quants gelocatils, amb un parell de... Ens veiem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Adéu.
Quan juga el Nàstic, te'l donem en directe. La transmissió del Nàstic. Aquest diumenge, a les 5 de la tarda, no et perdis el partit de segona B amb Adrià Tella i tot l'equip de Ràdio Ciutat de Tarragona. Sabadell Nàstic. Els partits del Nàstic tenen el patrocini de Repsol i Movistar Plus.